com crear un blog amb OneNote. Accedim a les aplicacions de l'Outlook, premem OneNote i creem el blog. Introduïm el nom que li vulguem posar i un cop obert comencem a agregar seccions. En aquest cas posarem curs 1, curs 2, curs 3... Podem canviar i personalitzar el color de cada pestanya de les seccions. Un cop creades les seccions, podem començar a agregar les pàgines. Hi posarem el nom que vulguem, podem posar el nom de signatures i per tal de personalitzar-les podem insertar multicones. Pàgina es poden agregar subpàgines, llavors introduïm el nom de la pàgina i amb el costat de la dreta el que farem és convertir-la en pàgina. Es poden crear fins a 3 nivells de pàgines. I un cop creada la pàgina ja podem començar a introduir el que vulguem posar en cada pàgina. En aquest cas farem un bloc de notes en format Word que podem posar el format que vulguem. Posem, per exemple, una llista i podem insertar etiquetes que ens permetrà doncs, també personalitzar o si és una tasca pendent, si és important. Una altra opció és dictar allò que volem escriure. Podem insertar taules. Els blocs es poden moure i d'aquesta manera personalitzar i situar-los allà on desitgem. Es poden insertar arxius com a dades adjuntes. Seleccionem l'arxiu i se'ns inserta. O l'altra opció d'insertar arxius és a través d'insertar còpia impresa. Seleccionem el document que volem adjuntar i el que farà se'ns desplegarà tot el document. Podem insertar imatges a través d'arxius, des de la càmera o en línia. En aquest cas ho farem en línia. Escollirem la imatge que volem i se'ns inserta a la pàgina. Podem insertar vincles, introduïm l'adreça de la pàgina o podem copiar i enganxar i escriure el text que volem que se'ns mostri en la pàgina. Podem insertar àudios, tenim sempre en compte que són de curta durada. També es poden insertar símbols i tenim l'opció
d'insertar formularis, qüestionaris, els quals haguem dissenyat prèviament. Ens despleguen tots els formularis que tenim dissenyats, seleccionem el que volem insertar i se'ns desplega a la pàgina. L'opció de les matemàtiques. Primer escrivim la fórmula matemàtica que volem resoldre. Un cop la tenim escrita, seleccionem i premem a matemàtiques. A la dreta se'ns desplegarà tota la selecció d'accions que volem realitzar. Seleccionem aquella acció que volem. I ens sortirà resolta l'operació. Si ho desitgem, també es pot generar un qüestionari. Una altra acció que tenim i que podem realitzar és la captura de pantalla. Amb el teclat capturem la pantalla i després amb control V baixa la insertem. Una altra opció que tenim en OneNote és la de dibuixar. Seleccionem l'eix que volem fer, el color, i podem dibuixar en la pàgina que estem treballant.